Fixa't com baixava les escales. Que senyora! Pas de dama, lent, compassat i lleuger alhora, d'un ritme igual i segur, d'una escola i d'un estil que s'han perdut. Sí, la Teresa és molt vella, ja ho saps, té els meus anys. Que si ho puc recordar. Vàrem jugar tantes vegades juntes en aquesta placeta. A cuit, a mar rotitiu, al soldat plantat, a saltar i parar. I ara això és ben lluny. Aleshores, el poble se'ns apareixia com si fos més gran, immens, d'un color més ric, amb un altre caràcter. Les nostres corregudes sempre descobrien un nou racó amagat. Cada tarda esperàvem el sorral, la morrada de les barques, i de tant en tant el retorn d'algun veler de les remotes mars d'Amèrica o de la Xina. El meu pare també va ser pilot i anar fins a Rússia a través d'aigües gelades, vorejant niells de glaç. Arribava després vestit amb pells, igual que un os, i a l'església escandalitzava amb el seu luxe. Tot va passar. Algun dia, al capvespre, ens enfonsàvem pels canyars dels rials amb l'esgarrifança d'una aventura prohibida. Avançàvem gairebé a les palpentes i ens voltava com el pressentiment d'un miracle. Hi havia potser una teranyina de boira al remei i una gropada de bruixes al fons damunt la muntala. I contàvem en tornar a les nostres àvies l'incident d'una topada amb algun fantasma. Tot passà. Vàrem anar creixent i jo em vaig casar. La Teresa i la seva germana Júlia, morta tísica de fa molts anys, varen viatjar amb el capità Vallalta, en la Panxita. Més tard, la fregata va naufragar i al cap de poc la Júlia i el vell es varen morir. I ara ja ho veus, la Teresa passa pel meu costat sense mirar-me, amb la neboda geperuda al darrere, com una ombra de gos. Passa fregant-me i ni em mira, i la meva família ve d'una estirp almenys tan clara com la d'ella, i jo li he de donar tractament, com una menestrala. Tot canvià. La Teresa és una vella trista, no sap riure, i el poble em sembla, i a ella de segur que també, tan petit, tan buit i rònec. I en altre temps, la nostra fantasia l'imaginava com dintre un núvol, sense límits, carrer de la Bomba, carrer de la Fleca, carrer de la Torre. La Teresa baixava rebent els graons de l'església i fixa't ara com els baixa. Això sí, tan senyora, amb pas de dama.